Dues parelles que ratllen la quarantena s'asseuen a la taula de Carol López, una de les directores que millor retrata la seva generació i que més hi connecta amb un teatre àgil i sense embuts. Estrena a la sala que dirigeix la Villarroel una nova comèdia, Res no tornarà a ser com abans, i el títol ja presagia que no serà tan festiva com les obres que el públic li recorda. La crisi aquesta, una mica de la meva edat, del pal que fa fer-se gran, que hem d'acceptar que la vida no és Indiana Jones, no hi ha proves i passen coses supermeravelloses i no, és això, acceptem-ho o portem-ho com puguem. Com esteu com a parella? Bé. Bé, no? Sí. Molt bé, bé. Carol López confessa que sempre es nodreix del que hi ha al seu voltant, material que després converteix en teatre amb els actors, però es cura amb salut i fa una advertència. Que les nostres parelles estiguin tranquil·les perquè ens ho hem inventat tot. No vull problemes després. ¿A ti no te pasa nunca? ¿El qué? Que te guste alguien. A ti te lo voy a contar, pero ¿qué me estás preguntando? Preguntes, dubtes i recels que arrenquen rialles i també reflexions. El teatre de Carol López és un teatre de frases versemblants i ràpides que els actors llancen com un dart al públic perquè aquesta obra també faci diana. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.